No, non c'è niente. Alla farandola. Alla farandola. Ma tutti, tutti. Legno, ma cosa per fare? No, non so. Fate 4 minuti. Amén.
Sento el fred de la nit i la sent molt la fosca. Així, el grup de les joves que ara passa cantant. Sento el calor dels avis que l'empapen recolzen. Les altres que l'avancen tots de res al mar. Els de casa, a la cuina, prop del braser que crema, amb el gasto d'encès, en el llestit a l'agari. Ara es guarda la lluna que m'empar, lluna plena, i ells, que recullen les plomes, i ja hi haurà demà. Demà, posats a taula, oblidaran els pobres, i tan pobres com som. Jesús ja serà anat. Ens mirarà un moment, però la resposta. Després de mirar-los, arrencarà a plorar. Segurs és fons del diàleg. Mirar de comprendre i estimar per
raons i parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats. Que l'aire passi com una espesa mà per damunt dels camps. Que separat visqui eternament a la pau i a l'ordre, amb la difícil i merescuda llibertat. Sota els taulots, arraurint-se el preu
fet de l'angoixa, sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats. Quan els Mossos d'Esquadra espiaven la nit i la volta del cel era una foradada, sense llums als vagons, i he fet un foc d'estelles dins la gola del llop. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll. Però totes les mans de tots els trinxeraires, com una farandola, feien el jurament al redós del meu foc. I era com un miracle que estirava les mans que eren valves. I en la boira es perdia el trepig. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, ni sabeu l'oració dels fanals dels vaixells, que són de tants colors com la mar sota el sol, que no calen les veles. Bueno, arriba.